Benvinguts al Friki Online, càpsula 378. Ens anem a Panini, ens anem a Marvel i tanquem dues sèries, dues minisèries de grapa que estàvem seguint. Dues minisèries mutants. Una, El juicio de Magneto, i dos, Inferno. 5 de 5, final d'Inferno, final de l'etapa de Hickman, aquest cant del signe d'aquest guionista, amb un número que realment ens tanca moltes coses, deixa alguns punts oberts, però ens tanca moltes coses, sobretot ens tanca aquesta història d'aquests fils temporals que anava obrint les moltes vides de Moira MacTaggert, ens acaba tancant això i al mateix temps ens deixa oberta tot un nou univers mutant que ha recreat el mateix Hickman i ha fet que tot canviï. El dibuix ens funciona molt bé. És un dibuix que ens va perfecte per la història de superherois, amb molts diàlegs sobre exactament què està passant i com acabarà tota aquesta moguda amb Moira MacTaggert. També, evidentment, tindrem batalla. Tindrem batalla amb Nimrod i també tindrem un nou final que quedarà més o menys obert d'aquests sentinelles que són la pedra de Damocles que tenen els mutants. L'altra història que acaba el judici de Magneto, El juicio de Magneto, 5 de 5. En aquí ens acaba aquesta també minisèrie on es parlava de la mort de Wanda i que ha aparegut de nou en aquests últims números, no era morta, o sí era morta i l'han ressuscitat amb aquestes històries mutants que tenen, que poden ressuscitar en els mutants. Però Wanda no és mutant, o sí és mutant, bueno, aquestes coses. Sabrem qui és l'assassí? Sí, però ens faran un gir. Ens diran de seguida que és un, però la cosa no quedarà així. Una història que de vegades ha estat una mica de farciment de la sèrie, però en aquí sí que acaben amb un nou misteri que quedarà a dins del cor d'uns quants mutants que saben la veritat de tot això. Per fi tenim el final aquest de El judici de Magneto, El juicio de Magneto, amb aquesta minisèrie que, ja us dic, que deixa certs secrets a dins d'alguns dels nostres personatges que ens suposo que en algun moment tornaran a aflorar i a liar-la per culpa de tot això. Salut i a llegir còmics!